Telefònica us ofereix aquest espai. Cerveses Moritz va ser fundada l'any 1856 per un alsacià que va arribar a Barcelona, que es deia Louis Moritz, i durant més de 150 anys els hereus de la família Moritz han seguit elaborant cerveses perquè ells, tota la família, són mestres cervesers. El que hem volgut fer és innovar com a mínim en tres línies o en tres conceptes: en producte, en comunicació i en imatge, identificant clarament un tipus de públic, un tipus de consumidor. És imprescindible crear una red de valors i una personalitat a la marca, a més del producte, per fer-la atractiva per al consumidor. El repte nostre era com fer-ho nosaltres, no? El que voldrem és seguir aprofundint en el mercat, agafant quota de mercat, i ho farem, entre altres coses, aprofitant la plataforma nostra de comunicació de la Ronda Sant Antoni, que al final serà el principal vehicle de comunicació i, per tant, el primer vehicle de construcció de marca. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.